Bona nit. La crisi econòmica ha provocat que molts treballadors marxin fora i ho fan a la recerca de feina i de noves oportunitats. Davant d'això, la CECOT demana a les diferents administracions mesures per tal de regular i de gestionar aquesta situació. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El futur i la pervivència de moltes empreses passa per apostar per la innovació i la internacionalització. És el cas de la terrassenca Policlin, que busca obrir nous mercats amb els seus productes. Les persones majors de 45 anys a l'atur tenen molts problemes per trobar feina, una situació difícil de capgirar i que sovint acaba per cronificar-se. Així ho indica un informe elaborat per Creu Roja. Avui ha començat el Carnestoltes 2014 a Terrassa, un dijous gras on s'han pogut veure les primeres rues infantils. A més, i com mana la tradició, els llardons, les truites i la botifarra d'ou també són protagonistes. El Terrassa Futbol Club afronta un mes de març on es jugarà les seves aspiracions de play-off. I tot passa primer per guanyar diumenge la Grameneta, l'últim classificat. Vilafranca i Rapitenca, l'Olímpic, i Palamós i Muntanyesa, dues sortides molt exigents, seran els seus rivals en les properes 5 setmanes. Ampliarem aquesta notícia d'aquí uns minuts, on veurem imatges també de l'amistós que van disputar ahir la selecció catalana amateur i l'Horta. El combinat de Toni Almendros amb el jugador del Terrassa David Batanero, l'11 inicial, continua preparant la fase final estatal de la Copa de les Regions UEFA. Al bloc esportiu també parlarem de la primera gran cita del waterpolo masculí estatal, la Copa del Rei. Dilluns es farà el sorteig amb l'objectiu d'acabar amb l'hegemonia de l'Atlètic Barceloneta. La CECOT demana mesures per tal de gestionar la migració. I és que cada vegada més persones marxen fora a la recerca de feina. I això pot provocar pèrdues en formació i també en talent. Per tal d'evitar-ho, la patronal vallesana vol facilitar el retorn d'aquests treballadors. CECOT reclama a l'administració mesures i polítiques concretes per gestionar la migració, després de constatar que en l'actual context de crisi cada vegada hi ha més persones i de més edat que marxen del país per intentar refer la seva vida a l'estranger. I en la majoria dels casos se'n van sense una oferta de treball i un grau de desconeixement important. Segons un estudi de la Fundació CECOT Persona i Treball, tot i que aquest fet contribueix a reduir l'atur i l'entrada de remeses, també suposa una pèrdua de la inversió feta en formació i del talent de les persones emigrades, a més de afectar la productivitat i la capacitat d'innovació del territori. El benefici de la migració es basa en que existeixi el retorn o que aquesta emigració sigui circular. Si el retorn existeix, la persona torna amb una identitat que va més enllà de la seva identitat local, és una identitat transnacional. La persona torna amb un bagatge, amb un coneixement d'idiomes, la persona torna amb unes experiències, amb un capital social important, amb unes xarxes entre dos mercats, entre dos mons, entre dos entorns laborals. Segons la patronal, cal orientació laboral i assessorament previ a la marxa d'aquestes persones. Quan són fora del país, cal articular vincles amb els emigrants, crear xarxes d'experts i afavorir el seu retorn. I un cop aquí, ampliar els actuals serveis, massa centrats en la gestió administrativa i l'atenció a les situacions de vulnerabilitat per a convertir-los en plans d'acollida i captació d'oportunitats. Una crisi econòmica que també ha empès les empreses a reinventar-se i a impulsar nous projectes. Per tirar endavant, moltes s'han hagut de mirar al mercat exterior. Avui els parlem del cas de la terrassenca Policlin. L'empresa de disseny, producció, lloguer i venda de solucions portàtils d'higiene personal, Policlin Terrassa, busca inversions per consolidar el procés d'innovació i internacionalització del seu producte. Després d'un procés concursal d'ara fa 2 anys, la companyia terrassenca aposta per introduir nous i moderns productes en el seu sector per esdeveniments efímers o temporals a nivell mundial. Clarament apostem per la internacionalització i, de fet, tots els esforços que fa la companyia és per la internacionalització. Una divisió potent, amb una internacionalització molt estudiada i molt elaborada, amb uns productes patentats i únics i exclusius que només tenim nosaltres, que és on estem fent aquests passos i buscant els recursos necessaris per poder potenciar la companyia i ja tornarà a vindre al mercat de lloguer, esperem algun dia a nivell nacional.
La companyia creu que ja ha passat el temps de tenir ocupat el 90% del seu estoc de lavabos de lloguer i de girar 11 milions d'euros l'any. Ara, amb una plantilla ajustada d'unes 40 persones i una facturació de 3,6 milions, Policlin aposta per noves solucions temporals de l'higiene personal. Ja teníem un peu posat al mercat internacional amb un sol producte, que era el rentamans anomenat Handy, que ja doncs, aquest rentamans ja ha fet una bona campanya a nivell internacional i la segueix fent. No? Ha estat a les Olimpiades, ha estat present a Afganistan i a diferents tipologies de clients i d'esdeveniments o d'accions o de missions. No? I veient que hi havia aquesta possibilitat de tindre un creixement amb el mercat internacional, vam començar a realitzar un producte nou, que era la cabina Emerge, que no deixa de ser un vàter plegable i apilable. L'empresa també treballa per introduir una nova carpa dedicada a l'higiene personal i de pagament, pensada com a complement als vàters gratuïts que s'instal·len als concerts de música, a plecs o trobades i festes tradicionals. Doncs el treball ja no és cap garantia per sortir de la pobresa, almenys així ho indica un informe elaborat per la Creu Roja. El document indica que tenir més de 45 anys i estar a l'atur és una situació molt difícil de capgirar. La Creu Roja revela que el treball ja no és garantia per sortir de la pobresa. Així ho indica un estudi realitzat per l'entitat amb entrevistes a un miler de persones que han fet ús dels programes d'aquesta entitat. La situació de les persones més grans de 45 anys que estan a l'atur és crònica i tenen moltes dificultats per tornar a trobar feina. Tan sols un 16% dels usuaris d'aquests programes estan treballant. La majoria dels encastats ho fan en condicions precàries en sous per sota dels 600 euros mensuals. Aquestes condicions laborals també afecten el seu futur, ja que les seves cotitzacions a la Seguretat Social incidirà directament en les seves pensions. L'expectativa de pensió contributiva, de pensió, del sistema de pensions de l'Estat, si tindrà pensions aquestes persones, serà la mínima, perquè la carència són 35 anys, el promig dintre els últims 25 anys, els últims 25 anys ja hi estan. La majoria de les famílies tenen tots els seus membres a l'atur i a conseqüència de la seva situació socioeconòmica pateixen problemes de salut. La mitjana d'ingressos familiar està entre els 300 i els 600 euros i en canvi la de despeses està entre els 500 i els 700 euros. Per això la Creu Roja alerta que els deutes ofeguen la població més vulnerable. Més coses. El cèntim sanitari és il·legal. Així ho ha determinat el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. L'organisme considera que l'impost aplicat sobre la benzina per tal de finançar la sanitat és contrari a les lleis comunitàries. La legislació europea només admet gravàmens d'aquest tipus si tenen una finalitat específica no pressupostària, però no per generar més ingressos als governs. El tribunal obliga a més a retornar els 13.000 milions d'euros recaptats en concepte del cèntim sanitari, 1.200 dels quals a Catalunya, on es va començar a aplicar fa 10 anys. I ho fa perquè considera que les diferents administracions espanyoles no han actuat de bona fe, mantenint un impost que la Unió Europea ja havia qüestionat en diverses ocasions des de l'any 2002. Tanmateix, fonts jurídiques adverteixen de les dificultats que la majoria d'empreses i de particulars tindran per reclamar aquests diners, ja que hauran de disposar de les factures de la gasolina. A més, una part dels diners podrien haver prescrit. La decisió del tribunal respon a un litigi impulsat per una empresa catalana, Transports Jordi Besora, ubicada a Montblanc, a la Conca de Barberà. La companyia de transports per carretera va demanar que se li tornessin els 45.000 euros que va haver de pagar per aquest impost, al·legant que era il·legal. Davant la possible sentència contrària de la justícia europea, el govern central ja va suspendre el cèntim sanitari l'any passat i el va incorporar a l'impost sobre els hidrocarburs, per la qual cosa els consumidors el continuen pagant, però d'una altra manera. Els expliquem ara que el restaurant La Trobada ha rebut avui una visita molt especial. La monja Vicky Molins ha ofert un dinar col·loqui als assistents i la sala del local ha quedat petita per escoltar aquesta autèntica lluitadora contra l'exclusió social. La monja Vicky Molins ha ofert aquest dijous un dinar tertulí al restaurant del Temps La Trobada, gestionat per Alei. La visita d'aquesta lluitadora contra l'exclusió social ha aixecat expectació i la sala s'ha quedat petita per escoltar les seves experiències. Molins ha dit que el primer pas per transformar la realitat que ens envolta és transformar-nos a nosaltres mateixos i veure, més enllà de les dificultats de qui tenen problemes, les seves causes. La monja també ha explicat com ha afectat la crisi a un barri tan castigat com el Raval de Barcelona. Però sí que he vist, per exemple, al Raval, que ha augmentat el número
Jo dic dels empobrits, o sigui, gent que estava abans a la classe mitjana i que ara ha baixat moltíssim. O també aquells que, sortint de la marginació, jo fa molts anys que estic en aquest món, i havien fet el possible perquè sortissin de la marginació, havien començat fins i tot a treballar i han tornat a caure perquè han perdut allò que havien aconseguit amb molt d'esforç. Molins ha pogut conèixer de primera mà la feina que es fa al restaurant La Trobada, on hi ha clients que paguen amb diners i d'altres amb temps. I també m'ha agradat una cosa, que vull dir-la allà, que no és pura beneficència. La pura beneficència a mi no m'agrada, és un mal menor. Hi ha beneficència quan no hi ha justícia. Aleshores, les persones que puguin ser ateses aquí d'alguna manera, doncs també donen el seu temps, que és una manera de pagar, o sigui, és una manera de no rebre beneficència. Vicky Molins va ser coneguda a partir de la pel·lícula Camino, basada en un llibre seu, i la seva vida dedicada a ajudar els més desafavorits ha tingut diversos reconeixements. Botifarra d'ou, truita de botifarra o coca de llardons són alguns dels productes més tradicionals de l'inici del Carnestoltes. I és que, malgrat la crisi, molts clients volen celebrar el dijous llarder, tal com mana la tradició. Les coques tenen un preu mitjà de 20 euros al quilo. L'estrella és la de llardons, però també es venen les farcides amb crema o cabell d'àngel. La venda d'avui a les fleques és superior a la d'un dia normal, però això sí, inferior a la Diada de Sant Joan. Un dijous gras, que també ha donat el tret de sortida al Carnestoltes d'aquest any. Com és tradicional, més de 800 infants s'han reunit al Parc de Sant Jordi per començar la festa. Allà han pogut gaudir de contes, de balls i de diferents tallers. Tradicionalment, el dijous gras o dijous llarder és el primer dia del carnaval. És costum menjar truita i botifarra d'ou. A Terrassa, a més, se celebra una festa multitudinària que s'ha convertit ja en el preàmbul oficial del Carnestoltes. 800 nens i nenes de 13 escoles de la ciutat han participat en aquesta activitat celebrada al Parc de Sant Jordi. Està organitzada per La Mascarada, una entitat hereva de la històrica Societat de l'Embut. Els infants han gaudit de la festa, han participat en 4 tallers per fer-se una disfressa i pintar-se la cara. He fet aquesta disfressa amb gomet i també m'he pintat la cara. Hem fet màscares, hem fet disfress, hem pintat la cara. La rondallaire Sara Fuente ha explicat contes i a partir de les 11 del matí han assistit a l'espectacle d'animació infantil de Turuleta Banda. Els nois i noies també han rebut la visita de 2 emissaris de Sa Majestat la Reina del Carnestoltes de Terrassa 2014, Anita Botel. Es diuen Pim i Pam. Sí, venim a comunicar que comença el Carnestoltes en el nostre poble. Asseguren que tenen preparats molts dies de festa i hem d'estar preparats sobretot per ballar. D'altra banda, unes 6 escoles han sortit aquest matí al carrer per començar a celebrar el Carnestoltes. Demà divendres s'hi sumaran una 40ena de centres educatius més. Cada escola ha triat un tema per tal d'elaborar les seves pròpies disfresses. Aquest és el cas dels alumnes de l'escola Petit Estel. Aquest matí han fet una rua pels carrers del centre de la ciutat. Aquest és el tret de sortida al Carnestoltes d'enguany que viurà, recordem, el seu moment culminant aquest proper cap de setmana en les 2 grans rues, la de dissabte pel públic adult i la de diumenge pels infants. Els més petits ja celebren el Carnestoltes, però també ho fan els més grans. És el cas del casal de la gent gran Terrassa Centre, al carrer Wagner. Avui han organitzat un ball de disfresses que ha estat molt concorregut. No només es tractava de ballar, sinó també de portar la disfressa més original. Entre el jurat hi havia la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler, una festa de Carnestoltes organitzada per l'Associació de Gent Gran Terrassa Centre. Tiempo que vivo por ella.
I com cada dia, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Ho fem acompanyats, com és habitual, del nostre company, del Joan Gutiérrez. Joan, bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que en waterpolo, i sobretot en futbol, i amb un Terrassa que ha d'encarar un mes de març complicat, però que tradicionalment se li dona bé. Bé, s'ha de veure, s'ha de puntualitzar en els partits, perquè hi ha desplaçaments molt complicats, però sí que és veritat que a casa té a priori rivals que s'hi juguen la permanència, però bé, el Terrassa n'hauria de sumar menys els 3 punts si vol encara en retallar distàncies amb la zona de play-off. Hem fet un repàs d'aquest proper mes de març. Com dèiem, queden encara 12 partits, però està clar que aquest mes, el del mes de març, és clau en les aspiracions del Terrassa per entrar en la zona de play-off d'ascens. Per continuar retallant les distàncies amb els seus predecessors, s'han de treure els màxims punts possibles contra Gramenet, Vilafranca, Palamós, Rapitenca i Muntanyesa. La victòria davant del Sant Feliuenc i el fet que cap dels 4 primers classificats hagi guanyat en aquesta passada jornada, amb derrotes d'Escó, d'Europa i de Rubí, ha rellançat de nou les aspiracions del Terrassa Futbol Club de cara a disputar el play-off d'ascens. I tot sembla indicar que aquest mes de març és propici perquè el conjunt de Miqui Carrillo retalli encara més les distàncies amb zona de promoció, que ara mateix està a 4 punts. Per davant, 5 jornades on l'equip agarenc té compromisos a priori factibles per sumar els 3 punts. A més, el calendari d'aquestes properes setmanes indica enfrontaments directes entre els seus màxims oponents. La primera oportunitat que té el Terrassa per escurçar les diferències passa per guanyar diumenge al camp de la Gramenet. El conjunt de Santa Coloma, que ve de perdre amb la Rapitenca, és l'últim de forma destacada, amb només 10 punts. Porta 8 derrotes consecutives i té peu i mig a la primera catalana. A més, aquesta jornada hi haurà un interessant partit entre la Muntanyesa i el Palamós, 5è contra 6è, que el Terrassa podria aprofitar per atrapar-los. Només queden 12 partits, o molts, però bueno, són partits ja directes. A casa tenim equips de la zona baixa que juguen molt. Ara penso que estem... Bueno, sempre les lligues, la segona volta, són molt complicades. No? Els equips, unes juguen molt, com està la lliga aquest any, hi ha 10 equips o 9 que poden arribar al playoff, hi ha 10 que lluiten per no baixar, serà molt complicat. No? I veuen els resultats de les últimes setmanes. No? No hi ha res fàcil. Hem d'anar partit a partit, això es diu sempre, però és la veritat, no? Intentar el diumenge guanyar i retallar distàncies i ficant-se molt a prop. En la jornada 28, el Terrassa rebrà l'Olímpic al Vilafranca, equip que lluita per no entrar en llocs de descens, mentre que el Cornellà juga amb el Sant Feliuenc. El següent compromís dels de Carrillo sembla un dels més seriosos, ja que visita un equip en forma, el Palamós, tot un examen per als agarencs. Això sí, hi haurà un Escó Europa. A l'Olímpic, a la jornada 30, el Terrassa torna a tenir un partit fàcil contra la Rapitenca, que lluita per la permanència, amb un interessant Europa-Rubí. Finalment, l'última jornada de març ha deparat una altra exigent sortida ara a Nou Barris, mentre que el Palamós rebrà el Cornellà. No deixem el futbol ni el Terrassa. Un dels seus jugadors, David Batanero, ha format part en l'11 inicial de la selecció catalana amateur, que aquest dimecres a la tarda ha empatat a 0 amb l'Horta. L'amistós s'emmarca dins de la preparació que el combinat de Toni Almendros està duent a terme per preparar la fase final estatal de la Copa de les Regions UEFA. Tot i l'empat, sense gols, tant Catalunya com l'Horta han disposat d'ocasions per moure el marcador. Precisament, Batanero, en el minut 39, ha llançat una falta en una de les oportunitats més clares de la selecció catalana. Xaxa i Canadell, pel combinat d'Almendros, i Sergi Arranz, pels barcelonins, han pogut aconseguir la victòria en el segon temps. Continuem parlant de futbol. Com cada any, per la festivitat del Carnestoltes, s'atura el futbol base B. De fet, tampoc hi ha competició en categories amateurs. Tot i això, a la nostra ciutat podrem veure durant el dissabte un torneig de molt prestigi. És el que organitza per quart any el JAVAC en categoria Leví i que aquesta edició porta el nom de Manolo Guerrero, en memòria del seu impulsor i fins fa poc secretari del club, que va morir al gener. 10 dels millors equips catalans de la categoria preferent hi prendran part, entre ells el Futbol Club Barcelona, el Cornellà i un equip de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. El camp municipal de Can Llofresa i el de les Palmeres seran durant el matí les seus dels partits de la fase de grups, mentre que a la tarda a Can Llofresa es disputaran les semifinals i la final. El partit que decidirà qui agafa el relleu de l'Espanyol serà a partir de 8:15 del vespre.
Aquest cap de setmana tampoc hi ha competició de lliga a la divisió d'honor masculina de waterpolo, ja que hi ha partit classificatori de la selecció espanyola per l'europeu davant d'Ucraïna. I la següent setmana tampoc, perquè les instal·lacions del Club Natació Sant Andreu acullen des del 7 al 9 de març la 28a edició de la Copa del Rei. Precisament, dilluns es farà la presentació d'aquesta competició i es farà el sorteig amb els 8 equips classificats, entre ells el Club Natació Terrassa. Els altres 7 són el vigent campió i el rival a batre, l'Atlètic Barceloneta, el Mataró, el Mediterrani, el Canoe, el Club Natació Sabadell, el Sant Andreu i el Catalunya. Recordem que l'any passat el Natació va caure en semifinals a mans del Canoe, l'únic representant no català en aquesta edició de la Copa. Doncs esperem que hi hagi més sort i que el Natació Terrassa no només es quedi en les semifinals, sinó, Òscar, que pugui arribar a aquesta desitjada final. I per això de tenir sort, primer de tot, dilluns amb el sorteig. I això ho explicarem també aquí a Canal Terrassa Vallès. Molt bé. Joan, moltíssimes gràcies i fins demà. Que passis un bon dijous gras, Òscar. Gràcies, igualment. Vinga, adéu. L'alcalde de Terrassa ha rebut a l'Ajuntament la nova Junta dels Minyons de Terrassa. Jordi Ballart ha estat acompanyat del regidor de Cultura a l'Ajuntament, Amadeu Aguado. Per la seva banda, els Malva han estat representats pel seu president, Cesc Poc, i també pel cap de colla, Guillem Comas. Els dos han aprofitat la trobada amb l'alcalde per tal d'explicar els projectes de la colla per aquest any 2014, un any en què, recordem, els Minyons celebraran el seu 35è aniversari, el del seu naixement i, per tant, també de la presència castellera a la nostra ciutat. Doncs som ja a punt d'acabar i avui ho fem amb una exposició de dibuix i pintura de Josep Miquel Costa i de Marina Buch, una mostra que es pot visitar a la galeria del Centre Cultural El Social. Amb aquestes imatges i amb el tema al sud, arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal, també a les xarxes socials, Twitter, Facebook i YouTube. Bona nit i que descansi. I el marc de la finestra. Farem un bon jardí. A una casa de color d'anís que mai no s'abandoni. Si estigui bé a dins, i allà et faré molts més fills. I en sortirà algun del vi. I ens mirarem el passat com si no fos possible que haguem trigat tant a arribar. Dibuixarem alguns amics i farem una festa com quan érem petits amb els